Mamene, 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 oh. Mamene, mamene, cocodrilo al Congo. Al cul! Mamene, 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 oh. Mamene, mamene, cocodrilo al Congo. Els genolls. Mamene, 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 oh. Mamene, mamene, cocodrilo al Congo. Els peus. Mamene, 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 oh. Mamene, mamene, cocodrilo al Congo. El malic. Mamene, mamene, oh. Mamene, mamene, oh. Mamene, mamene, cocodrilo al Congo. Ostres, tu! Ei, havia pensat que quan diem el culi-culi, com que el nostre culi-culi ja ens el tenim molt conegut... Et veig que venia, et veig que venia. Em veus a venir? Podríem trucar el culi-culi de l'altre? Sí, li toquem el culi. Culi-culi, de broma, Tot de broma, li toquem el culi-culi. Sí? I li fotem un susto ben gros, també, Les dues coses, va, som-hi! Eram sam-sam, culi-culi, culi-culi, culi, eram sam-sam, eram sam-sam, eram sam-sam, culi-culi, culi-culi, culi, eram sam-sam, arabi, arabi, culi-culi, culi-culi, culi, eram sam-sam, arabi, arabi, culi-culi, culi, aquí tornem! eram sam-sam, culi-culi, culi-culi, culi, eram Hem de rebenxinar el cul enrere i fer pas, tu! Vinga, que estem molt apretats i estem a Hawaii! Som-hi! Més plets, tu, que estem molt apretats! Vinga, com si anéssim per la platja del mar! Som-hi! Turistes estrangeres es miren amb la falera d'agafar la conga endavant i enrere. Passa cap aquí, ei, passa cap allà, ei, anem endarrere, ei, davant. Un moment, que això del turisme s'ha de fer bé, Quan la cançó diu passa cap aquí, ei, passa cap allà, ei, anem darrere i tornem endavant. I endavant. I anem anant darrere i endavant, sí? Doncs vinga, som-hi. Preparats amb la passa cap aquí i la passa cap allà, que diu. Passa cap aquí, ei, passa cap allà, ei, anem endarrere i tornem endavant. Passa cap aquí, ei, passa cap allà, ei, anem endarrere i tornem endavant. I ara ja ens podem agafar amb tota la mà amb el de davant. Opa, vinga, ben agafats a la cintura. No només la confiança. De goma me n'en recordo d'aquella dansa que fan allà a l'Osona, que és la dansa dels desmanegats, que són com de goma. Com uns gegants així. Com es feia aquella? Espera't. Sí, heu d'agafar globus i fer veure que sou de goma. Sí, però totalment de goma, Sí. Ah, és aquella dels nyitos! La dels nyitos! Sí! Ei, tothom té el globus? Se li encomana la goma per tot el cos, com si fos un desmanegat. Sí? I és qüestió d'anar endavant i anar enrere. Si trobeu un veí o una veïna que us posi davant vostre, millor. I farem així, enrere quan la música diu. I quan arribem aquí ara direm una cosa. El Carles us dirà aviam què heu de fer amb el veí o amb la veïna. Deixa pega dolça, que ballar no paris. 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 Ai, caram, quins colors! Es poden aquests colors. Som d'espavilar, altres bèsties com el gat, no se'n fan ni d'amagar. Ai, caram, quins colors! Vinga, doncs! Els coloms es fan petons. Fer molta gent per terrats i per
d'espavilar. Altres bèsties com els gats. Aquest món serà diferent, fins i tot divertit de color. De la història en tinc el tot complet, però això una mica em queda fet. O Jordi diuen que és francès, els diuen com si fos anglès, però si ja no ens cal dir res, aquest món serà diferent, fins i tot divertit de color. Ho tinc clar, deixar els estudis és el que vull fer. Tot un grup de borinots. En falten 5 de borinots, please. Tornem-li a fotre canya, va, som-hi! Hey, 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 1, 2, 1, 2,